Escoltes un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia de vespre, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, el nostre programa sempre és molt especial perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, bon dia, sóc Isaura Navarro, vaig néixer fa molt de temps i la meva professió, jo sóc advocada i ara mateix tinc l'honor de ser diputada a les Corts Valencianes per la coalició Compromís. Bé, Isaura, moltes gràcies per haver respost a la nostra crida. La data de naixement se pot consultar, diguem, a l'internet i la Wikipedia, tampoc fa falta. Anem avant, no? Com bé has dit, no? Tu vas néixer ja fa un poc de temps, no? I tinc entès, no?, que precisament els teus orígens estan molt lligats a l'emissora on enregistrem aquest programa, a Godella. Efectivament, així me vaig criar i així viuen els meus pares i bé, és el meu poble. I vaig a continuar, no?, en este xicotet repàs biogràfic. Diguem, l'inici de la teva vida està lligat, lògicament, a la teva família i a tots els valors que, diguem, te va inculcar. També al fet d'haver estudiat dret a la Universitat de València i que, diguem, que de ben jove ja vas decidir, no?, donar un pas endavant i comprometre't. Al principi era amb Esquerra Unida del País Valencià. Sí, de fet, militava així al col·lectiu de Godella. Els meus pares també militaven, tota la família, el meu germà. I bé, la veritat és que la meva primera acció política que recorde va ser, abans d'això, en el referèndum de la OTAN. Me'n recordo que allà on està el col·lectiu d'Esquerra Unida pintarem uns cartells de... el meu germà i jo pintarem uns cartells demanant el vot en contra de l'entrada en la OTAN, i jo me'n recordo que vaig pintar la Paloma de la Pau i tal, i aquests cartells me'n recordo que els ficarem en la porta del meu col·legi, el Col·legi Cervantes, i algú els va arrencar. I això me va fer molt, me va sentar molt mal. I després el que pitjor me va sentar va ser quan vam perdre el referèndum, perquè de fet les expectatives era que guanyaríem. I recorde eixa nit electoral a casa, tota la família, pendents de la televisió. Per a mi era molt dramàtic. No entenia el per què es va perdre. I crec que és la primera derrota electoral que tinc en el cap. Diguem, no?, eixa primera desil·lusió, a lo millor d'infantesa o de joventut. Després vindrien també més desil·lusions. Vindrien moltes més, sí. Hasta fa poquet que Compromís guanya les eleccions, no?, junt a altres dues forces polítiques, i ara estem governant i estem canviant el panorama valencià, i aleshores pues ara tenim moltes alegries. Però efectivament, abans d'aquestes alegries n'hi ha hagut moltes, moltes, moltes derrotes electorals. Doncs bé, anem a fer un repàs que malauradament serà de derrota rere derrota. Tinc entès, no?, per altres entrevistes que has fet i això, que, diguem, en casa el teu ambient seria un ambient molt polititzat, no? Estàveu molt pendents de l'actualitat en casa. Sí, sempre, encara ara. Ara els meus pares, bueno, mon pare està jubilat i veu el Rojo Vivo pels matins, sempre està pendent, llegint tots els diaris. Som una família molt pendent de l'actualitat política i sempre hem tingut molts debats de política a casa, és prou normal. Parlem molt de política i de cine. De cine avui no n'hi haurà temps per a parlar, malauradament, però continuem en esta trajectòria. Tu elegeixes dret, no? I diguem que, vaja, suposo que la universitat seria un poc lo típic, no?, de la sociopolítica, però la teva trajectòria és, ja disculparàs la broma, molt típica, no?, d'Esquerra Unida, de ser, diguem, especialitzar-se com a advocat laboralista.
Bé, jo des de que era joveneta, com tu has comentat, jo militava en Esquerra Unida i sempre quan em preguntaven què vol ser de major jo deia diputada i abogada. Ja podem dir que vas sí, aconseguir. Sí, bé, ahí estem. I després, efectivament, pues, a mesura que vas estudiant la carrera i te dones compte de lo que t'agrada, n'hi havia una matèria que m'agradava més que altres, que era el dret laboral, i entonces vaig fer les pràctiques en Comissions Obreres i després vaig entrar allí en els serveis jurídics i allí és on tinc el meu treball. Ara mateix, evidentment, estic en situació d'excedència, però és el meu treball i m'agrada molt. I després el que va passar és que treballant en Comissions Obreres també vaig dedicar-me molt al dret administratiu, defensant els interessos públics des del sindicat i pletejant contra les administracions que vulneraven aquests interessos i els drets del funcionariat. I entonces també és un aspecte que no és tan conegut, no? Perquè sempre quan parles de que treballes en Comissions Obreres se lliga al dret laboral, però l'he dedicat molt de temps en la meva carrera professional al dret administratiu. Mm-hmm. I vaig a deixar de costat, no?, la teva trajectòria en Comissions Obreres, on tens una excedència, anteriorment també l'has tingut, està la trajectòria política, que lògicament és la que provoca aquestes excedències. 2004, no?, les eleccions del 2004 va ser quan vas eixir com a diputada, l'única diputada que tenia aleshores Esquerra Unida al País Valencià. Efectivament, va ser una legislatura en la que érem un grup molt xicotiu d'Izquierda Verde, en la que n'hi havia tres diputats d'Izquierda Unida i dos d'Iniciativa per Catalunya, i jo era membre de la mesa del Congrés, junta Carmen Chacón, que l'altre dia va faltar i bueno, me va donar molta, molta llàstima. I és difícil... I farem una... Pues la veritat és que és una legislatura que és jo la recordo com la legislatura de la llum, en la que s'aprovaren tantes lleis importants com la llei contra la violència de gènere, la llei d'igualtat, la llei de dependència, el divorcio exprés... Se farem una reforma legislativa profunda i ens quedaren algunes, ens quedaren lleis per fer. Per exemple, la de la reforma de la interrupció voluntària de l'embaràs es va fer la següent legislatura i nosaltres passarem els 4 anys reivindicant que es fera el més pronter possible, però després també es va fer a la següent legislatura. Però aquesta legislatura jo crec que és de les millors de la història de la democràcia de l'Estat consolidat, no? No evidentment no de l'inici, sinó ja consolidat, perquè farem tants i tants canvis que avui per avui pues, en molts casos perduren i que són fonamentals per a la ciutadania. Repassant, tirant un poc de hemeroteca, no?, i anant a entrevistes d'eixa època, he vist, no?, que tu una de les coses que posaves molt en valor d'aquella legislatura és precisament que com que el Partit Socialista estava en minoria, com a que se van tindre que fer molts acords en eixa època. Sí, per cert, una llei que no he mencionat que també és molt important, de les més importants i que també canvia la vida de molta gent, és la llei de matrimoni igualitari, fonamental, de la que també vaig ser jo ponent. També la del registre per a les persones transsexuals, que va ser obrir la porta per a l'avançada en drets. I sí, efectivament, aconseguíem moltes coses perquè la majoria del Partit Socialista no era una majoria absoluta i aleshores necessitava el nostre vot per a totes les comissions. De fet, jo anava corrents de comissió en comissió perquè, clar, nosaltres érem un grup molt reduït i tenia que estar a lo millor en 3 comissions al mateix temps, no? Entonces, tenia que anar d'una a l'altra per a votar. Però, clar, aquest vot el feies valdre després. Aleshores, moltes de les coses que la gent va considerar normals avui en dia s'aconseguiren gràcies precisament a que el Partit Socialista, al no tindre aquesta majoria absoluta, nosaltres apretàvem al màxim i anàvem aconseguint millores d'aquestes lleis que se tramitaven. Parlem, no, per exemple, no, has comentat tu el cas del matrimoni igualitari. Pots contar un poc la teva experiència, no? Perquè la gent a lo millor no coneix com s'elabora una llei o veu una cosa molt, molt abstracta. Podries, utilitzant aquesta llei com a exemple... N'hi ha una cosa curiosa i és que els mitjans de comunicació generen molta confusió perquè, per exemple, diuen el govern aprova la llei, el govern no aprova lleis.
les lleis les aprova el Parlament. Aleshores, a partir d'ahir, el govern fa una proposta que se presenta davant de la institució parlamentària i és el Parlament el que la tramita. Quan hi ha una majoria absoluta, solo el que sol passar és que, com passava així a les Corts Valencianes fins a aquesta legislatura, que la majoria del partit que sustenta el govern no escolta el que diu ningú i la llei tal qual l'aprova el govern acaba aprovada per el Parlament. Quan no n'hi ha majories absolutes o n'hi ha ideologies més democràtiques, no? Com és el cas de sol ser de l'esquerra, el que passa és que sí que s'escolta a tot el món i se fa una tramitació com cal. Se fan esmenes i se tramiten, se negocien, s'escolta, se parla, i al final, bé, al final, per exemple, moltes vegades, en el meu cas, pues, li admetem esmenes a Ciudadanos, al Partit Popular, i després continuen votant en contra. Després continuen votant en contra, perquè el seu posicionament ha de ser en contra de totes les lleis que aprovem nosaltres. Molt bé. Però li hem escoltat perquè tenia propostes que eren interessants per a introduir com a millores de la llei. I això és el que es té que fer, perquè al final la qüestió no és qui quede millor, sinó és que la llei siga la millor possible. I aquest és el treball que tenim que fer els parlamentaris. I aquest és el treball que es pot fer, com dia, quan no n'hi ha una majoria absoluta. I no n'hi ha un partit que no escolta ningú. En el cas del matrimoni, per exemple, el matrimoni igualitari, n'hi hagué molt de debat perquè n'hi havia una part del PSOE que tenia molts problemes en admetre que les persones, els matrimonis homosexuals pogueren adoptar. I aquest debat se tingué. Però, clar, per a nosaltres, vamos, no podíem admetre cap tipus de discriminació. Això s'aprovava en plena igualtat de drets. En plena igualtat de drets. Una de les coses que aconseguirem va ser, per exemple, en el cas de les dones, quan una dona està embarassada, que el fill se reconega que és del matrimoni de les dues dones. I això també es va fer negociant en la directora general de registres en aquell moment, com es tenia que fer, se va fer una circular... Això, tot són coses que van darrere d'una llei que es parlen per a millorar-la i per a garantir que siga lo més protectora dels interessos de la ciutadania. N'hi ha molt de treball darrere quan se té ganes de treballar per a la gent, molt de treball. Diguem que una de les coses bones, no?, de quin és que en governs en minoria és que els grups més minoritaris tenen la seva capacitat, no?, pot ser de fer que el Parlament aprove lleis a més menes seues. Però no només és una cosa també d'ideologia, sinó moltes vegades també n'hi ha interessos territorials, no? Per exemple, tinc entès, no?, que en el teu cas, en aquesta legislatura que estem parlant, 2004-2008, sí que es ve, per exemple, que la veu valenciana no tenia la mateixa força que la que poguera tindre, potser, la d'altres territoris. Jo te dic una cosa. Una de les coses que vaig comprovar quan estava allà és que, per exemple, els catalans van completament a presentaven coses contínuament per a ells i negociaven a soles per a ells i no, la qüestió estatal no la tenien en compte. De fet, en alguns moments diuen, no, a mi això, si és per a la resta no m'importa, el que m'importa és com quede per al meu territori perquè jo tinc les meves competències, com són de primera categoria, tenen l'àmbit competencial és major. Bé, jo penso que sempre ha faltat un poc que la veu valenciana s'escoltarà més. Jo vaig fer el meu treball allà, de fet vaig aconseguir que s'aprovaren moltes esmenes als pressupostos d'inversions territorials que després el PSOE va incomplir. Sí, sí, una darrere l'altra. I representava i presentava contínuament coses d'àmbit del nostre àmbit territorial, però la realitat és que ni el Partit Socialista ni el Partit Popular ho feien, ni es preocupaven, ni lluitaven per als nostres interessos. I clar, veies una diferència entre els catalans, els bascos, que sempre lluitaven per lo seu, i en canvi la majoria dels diputats, perquè clar, jo era una persona,
que i aconseguia coses, però després el que te dic, el govern, l'execució pressupostària de les qüestions territorials nostres no les complia, no les complia. Jo tinc esmenes aprovades per el tren Gandia-Dénia. O sigui, a molta gent li donarà molt del tren Gandia-Dénia, que s'ha repetit una i altra vegada com a reivindicació. A mi m'aprovaven l'estudi de l'inici d'execució del tren Gandia-Dénia. Després res, res. Millorar el d'Alcoi, lo mateix. Lo mateix, res, res. Després no se gastaven els diners. Totes les qüestions que continuen avui reivindicant-se, en el 2004 ja estaven allà en els pressupostos. Entonces, clar, què passa? Doncs on estan després els diputats del Partit Socialista i del Partit Popular quan arriben al Congrés dels Diputats per a defensar els interessos del nostre territori? Perquè és que fa falta, és que cal fer-ho. Perquè si no es fa, després passa el que passa, que les coses no s'executen, no se complixen. Aleshores podem atribuir, no, que el fet de que se negociaren i s'aprovaren en Parlament algunes inversions per a València, en aquest cas concret, els exemples que hem posat, però que aquestes inversions mai s'hagin executat, és, diguem, fallada de la gent, anem a dir en aquest cas el Partit Socialista, que és qui governava, que no va saber fer pressió? Home, que no va saber fer pressió i que no va tindre cap interès en executar-ho i que no, és que el seu propi partit, els seus diputats, que no ajudaven, no formaven part de la reivindicació valenciana. En el cas de, per exemple, Catalunya o el País Basc, quan se fa, diguem, això que està escrit, no?, de que els, diguem, els parlamentaris anaven tots a una a demanar certes coses, això corresponia només als partits, diguem, nacionalistes, Convergència i Esquerra o Esquerra Cardassuna i PNB, o en canvi la gent, per exemple, de les federacions del PSOE o fins i tot del PP també participaven? No, era sobretot, estem parlant del PNB, estem parlant de Esquerra Cardassuna, Begoña Lasagabaster era la que estava en aquell moment, estem parlant, en el cas del PSC, sempre han tingut les seues particularitats, no? I tenen una batalla permanent d'identitat dintre del Partit Socialista Espanyol, però sobretot estem parlant dels partits nacionalistes que tenien més diputats i a més és que en el cas de Catalunya, com té un número de diputats molt elevat, te sumaves també els d'Esquerra Republicana, que en aquell moment eren prou diputats també. Mm-hmm. Diguem, era un dels suports, diguem, bàsics, no?, del govern de Zapatero en aquesta legislatura. Clar. Quan entrevistarem Agustí Cerdà, també hi comentava que, diguem, ells també feien el mateix, no?, negociar esmenes, i que ells ja tenien la broma de que les inversions eren, diguem, Sant Miguel 0-0, perquè el grau d'execució era 0, diguem. Efectivament, sí, així és. Vull dir, és que a mi me sorprèn, no?, que, diguem, dues persones que han estat en aquesta legislatura, la conclusió siga la mateixa. Home, no és casual, és que és tal qual i estan ahí els documents, perquè després de aconseguir la negociació de l'esmena, després jo anava preguntant, cada tres mesos preguntava quin grau d'execució té la partida pressupostària del tren Sativa-Alcoi. I el tren Sativa-Alcoi tenia 0,0. Perfecte. Esa era la realitat. Mm-hmm. Entonces, clar, és molt dur perquè sempre pues, n'hi ha hagut això, un sometiment a... Bueno, més que sometiment, és que és desinterès. Era la meua sensació, desinterès. I te senties molt a soles allà reivindicant els interessos valencians. De fet, en aquesta legislatura s'ha aprovat també l'Estatut valencià. I és un dels casos en els que el Partit Popular i el Partit Socialista s'uniren contra els interessos valencians i decidiren no reivindicar el deute històric, que era una esmena que jo presentava, no reivindicar un model de finançament que se tinguera en compte el número d'habitants, que també se plantejava, no reivindicar les inversions, no reivindicar un increment de les competències, se quedaren pràcticament igual. O sigui, un estatut de tercera categoria, això és el que es va aprovar en els vots del Partit Popular i el Partit Socialista. Ara mateix, en les Corts Valencianes, hem obert el meló per a que n'hi hagi una reforma de l'estatut i tindré un estatut digne i enviar a Madrid una proposta d'estatut digne, que fa falta per al poble valencià, perquè ja s'ha acabat, no?, d'ofrenar noves glòries a Espanya.
El pitjor de tot això és que, clar, estem comentant falta d'inversions, lleis aprovades en molt poca ambició, i aquests problemes que potser tenia la legislatura 2004-2008, si s'haguessin solucionat bé, solucionarien problemes que són d'ara de màxima actualitat. Evidentment, és que, clar, passats uns anys, ara el president Ximo Puig se suma a la reivindicació de que no tenim diners del finançament, el Partit Popular també, tots estan dient-ne que sí, que és veritat, que el finançament és molt injust, perquè, de fet, som l'única comunitat autònoma pobra que dona diners per a la resta, és una situació absurda, absurda, antidemocràtica, no? El que passa és que, clar, ara arriben tard. Això per a començar. Benvinguts tots els que se sumen a aquesta reivindicació de justícia, però arriben tard. I d'una altra banda, la qüestió és que jo crec que n'hi ha un interès per part del govern del Partit Popular, el govern central, d'ofegar-nos, perquè som una comunitat autònoma que no interessa que les coses ens vagin bé, perquè som la comunitat del canvi, som una referència estatal per les coses que s'estan fent, en el deute que ens han deixat, en tot el que ens han furtat, estem fent un bon govern per a la gent, estem rescatant a la ciutadania, estem canviant les coses, estem invertint en la gent, en les persones. I clar, això no interessa. El que interessa és la crisi, no es pot fer, no podem arreglar, no podem solucionar, que és el discurs de Madrid. Entonces, jo crec que ahir el fet de que ara s'hagin aprovat uns pressupostos generals de l'Estat en els que no tenim cap inversió per a nosaltres, jo crec que és una decisió política. Podem dir, no, que ara mateix la Generalitat Valenciana és un contramodel? Un contramodel no és contra ningú, no? Simplement és un millor model. És un millor model perquè és un govern honrat, que això ja era hora, per una banda, i per altra, com te deia, és que per primera vegada els diners públics s'estan invertint en la ciutadania i no en empreses per a ficar a qui te doni la gana, en xiringuitos i demés. Ara s'està invertint en dependència, s'està invertint en igualtat, s'està invertint en economia, s'està invertint en medi ambient, s'està invertint en definitiva en benestar de la ciutadania. Parlem, no pot ser, de com s'arriba a aquest model que s'està duent a terme actualment. Mentre tu estaves de diputada a Madrid, diguem que va haver una coalició electoral entre el bloc Esquerra Unida i també altres formacions polítiques, i diguem que també va haver un trencament dins de, no només d'aquesta coalició, sinó dins d'Esquerra Unida. Parlem un poc del naixement de Compromís. Bé, doncs, Compromís naix de la necessitat de sumar esforços i deixar aparcades les diferències perquè la gent de la ciutat valenciana necessita aquest canvi, no? I entonces n'hi ha que seure's i arribar a acords. I així es forma la primera coalició de Compromís, en la que estava també Esquerra Unida, però després les coses no funcionen bé perquè una vegada que ja s'està dintre de les Corts, pues el resultat no ha sigut l'esperat i ahí comencen les crisis i uns intenten manar per damunt d'altres, etc. No? I aleshores els que se queden en la coalició Compromís són els que des del principi han volgut estar en la coalició Compromís. Això és el que passa, que al final els que no volien estar se queden fora i els que continuen i continuem junts en aquesta gran coalició pues som els que des d'un principi diguem sí, perquè n'hi ha gent que dintre d'Esquerra Unida que digui no i després una vegada que estaven dintre era el no i el dintre el no tenia sentit. Aleshores, el millor era això, que cada un farà el camí que volia fer. Nosaltres, aleshores, dintre d'Esquerra Unida es munta el Partit Iniciativa, que naix del corrent Esquerra i País, i ahí estem, Iniciativa del Poble Valencià, dintre de la coalició Compromís, i jo crec que Compromís pues, ha sigut la gran força del canvi. Som la força que ha aconseguit tirar al Partit Popular de les institucions i fer aquesta neteja absolutament imprescindible i crec que som un valor fonamental de cara al futur.
en esta suma de forces, esta suma d'espírits diferents i necessaris i tan pareguts al mateix temps, no? Crec que som un invento a copiar i a traslladar cap a fora, perquè funciona molt bé, perquè al final el mestissatge intern que tenim nosaltres és, jo crec que ens enriqueix molt, i jo com a militant de Compromís ho note, treballant en tot aquest equip de gent que pense, pues, que cadascú són més nacionalistes, altres menys, més ecologistes, més d'esquerres, fem una suma molt interessant. Ara que potser estem un temps, no?, sense cap elecció, encara que el pròxim horitzó són les europees, com exportaries Compromís? Bé, però és el que t'estava comentant, que jo crec que, per exemple, per a les eleccions europees ja es va fer també, es van buscar totes les forces polítiques paregudes que n'hi havia a nivell estatal, eren tantíssimes en la candidatura, no te sabria dir ara mateix quantes, però jo crec que a nivell territorial sí que és un producte com te dia per a que es mire, no?, en molts territoris. Encara que ara lo que està més de moda són les marxes i els moviments que ha impulsat una altra força política, però aquesta força política és molt estatal, molt piramidal, i encara que tenen un discurs diferent, però després quan veus com actuen es veu que és més piramidal del que a molts dels afiliats i afiliades els agradaria, no? I en canvi nosaltres funcionem d'una manera diferent, perquè al ser diverses forces polítiques que se junten, no n'hi ha cap força política que estigui per damunt de l'altra, tot es té que parlar, es té que negociar i es respecta la diferent ideologia que es puga tindre, no?, al si de la coalició. Aleshores crec que com a model de democràcia és interessant. Això sí, es tindria que solventar la situació de la gent de Compromís, els adherits, perquè crec que ahir hem tingut unes carències que no està de més resoldre el més pront possible. Bé, deixem estar desiderata en les zones. Parlem de Compromís com a model d'èxit, no?, que és com més o menys l'has definit. Diguem que per arribar a liderar el canvi abans cal començar, podem dir, des de zero, o pràcticament des de zero, en el sentit de que els inicis crec que foren un poquet, podem dir, modestos? Més que modestos, pràcticament inexistents. El principi va ser difícil, però després, gràcies al treball parlamentari, i sobretot en l'àmbit municipal, que es va fer un treball magnífic, el missatge i les propostes de Compromís han arribat molt lluny. Parlem d'estos inicis que jo vull definir com a modestos. Algun un poquet més mala llet crec que diria que foren els pitjors resultats del valencianisme polític en unes eleccions generals. L'any 2008, fa pràcticament 10 anys, des del moment que estem gravant esta conversa, parlem un poc d'això. Bueno, jo crec que quan es presentarem a aquestes eleccions, la gent primer no es presentarem com a Compromís, que va ser una errada garrafal, i després la majoria de la gent no se va assabentar ni tan sols de què se presentaven, vull dir que va ser unes eleccions totalment fallides. Totalment. No es va fer bé, no es va fer bé la campanya i no, bueno, pues un poquet per a oblidar i ja està, però no passa res. I vaja, no? Vull dir, deixa... En la política passen moltes coses al llarg del temps. Diguem, tu vas ser la candidata del, anem a dir-li, protocompromís, no?, la coalició Bloc Iniciativa Verds, els resultats... Units som més. Units som més era l'eslògan. Els resultats van ser, diguem, prou baixos, però sí que és veritat que quan en 2010 se presenta ja Compromís com a tal, a partir d'ahir la trajectòria ha sigut molt, suposo que satisfactòria, no? Bé, jo crec que és un èxit prou evident, no? Estem governant en tantíssims ajuntaments, en la Generalitat, tenim la vicepresidència i la meitat de les conselleries, estem pràcticament a 50.000 vots del Partit Socialista. Jo crec que els números estan ahí. Tornem un poc més arrere, no? Continuem en el 2008. Veig que no...
que no és l'any que pot ser el que més t'agrada. En l'any 2008 tinc entès jo que després d'esta, diguem, després de les eleccions dones un pas al costat i fins i tot arriba un moment que no estàs ni tan sols afiliada a cap partit, no? Sí, després, bueno, en el 2008 me'n vaig anar a Venezuela. Bueno, primer vaig tornar al meu treball en Comissions Obreres, vaig estar un temps treballant allà, després m'oferiren anar a Venezuela a treballar allí fent assessorament legal per a les reformes legislatives que es volien fer, i com jo tenia experiència en la matèria, pues, vaig anar allà, vaig estar 6 mesos treballant, i després quan ja 6 mesos després vaig tornar al meu treball en Comissions i me vaig desvincular de la política per un temps. El que va passar és que Mònica Oltra em va demanar que tornara diverses vegades, i al final em va demanar que fos la seva assessora com ella era en aquell moment diputada a les Corts Valencianes. Va demanar que treballara per ella com a assessora i per a Joan Baldoví, que estava al Congrés dels Diputats, i després de diverses converses, pues, al final vaig decidir i vaig tornar a la vida política assessorant els dos grans líders. Uh-huh. Parlarem després, no?, d'aixa campanya d'assessorament, perquè estem parlant del moment de creixement de Compromís. Alguna cosa de mèrit hauràs tingut tu en tot això. Tornem a allò que més crida l'atenció, no?, diguem, en l'àmbit periodístic, això de Venezuela, que eso vende mucho. Sí, perquè es parla molt de Venezuela i es parla molt poquet, per exemple, del que passa en Colòmbia. Acabo d'estar ara mateix en Colòmbia en una comissió de verificació, és la tercera vegada que vaig allà a fer treball de drets humans, i allà pues, permanentment s'assassinen a líders socials. El govern nega que siguin líders socials, a pesar de que són líders socials coneguts i reconeguts, inclús per Nacions Unides, i de tot això no es parla. Però si plou en Venezuela sí que es parla, és una cosa totalment increïble. M'agrada que parles de Colòmbia, perquè és el que tenia apuntat. Mentre preparava l'entrevista, he recuperat una notícia, crec que és de l'any 2010, els serveis secrets d'aquell país et van arribar a espiar. Efectivament. Per exemple, en aquell moment jo era parlamentària, diputada en el Congrés dels Diputats, i em vaig anar a Colòmbia a participar en unes jornades de drets humans, junt a Ivan Cepeda i altres líders socials allà, i vaig ser espiada per els serveis que tenia, els serveis secrets que havia muntat Uribe, el president en aquell moment de Colòmbia, d'una manera amagada. Quan es va descobrir que havia estat investigant i espiant a moltíssima gent, tenien els telèfons punxats i tot, i tot això de manera il·legal, sense cap autorització de cap tipus. Això, el senyor Uribe, una de les coses de les que, com te dia, si no es parla, després així Uribe se'l rebe en Europa com si fos un gran líder, i és este senyor. I a mi em va espiar, jo estava en aquests papers, i jo era parlamentària. D'això tampoc es parla. Eixa és la realitat de Colòmbia. En Colòmbia no n'hi ha una democràcia, n'hi ha una altra cosa. Però no tenia que parlar de Venezuela, per suposat, perquè n'hi ha als mitjans i a l'oligarquia li interessa parlar de Venezuela, i que tot el món estiga molt preocupat pel que passa en Venezuela. En Venezuela passen coses, però en Colòmbia també. També. Tinc entès que tu últimament de Venezuela estàs un poquet desconnectada, no? Que no fas aclaracions sobre... Home, no puc parlar perquè, clar, jo vaig estar allà 6 mesos i puc parlar del treball que vaig fer en aquell moment i de la realitat que es vivia en aquell moment en què estava el president Chávez. Ara mateix, la veritat és que no puc parlar perquè no estic allà i no m'agrada parlar a través de lo que uno llegeix en els mitjans de comunicació, en el que n'hi ha tanta desinformació i manipulació. En el cas de Venezuela, multiplica, si ja tot està manipulat, multiplica-ho per millor. No te pots fiar del que reps. De fet, tinc amigues que viuen allà, no?, que són venezolanes, i sí que de tant en quant parlen elles, i alguna vegada alguna ha vingut a visitar-me, i quan parles i te conten, clar, te conten el que realment passa, lo que de tal notícia, el que n'hi ha darrere, i al·lucines, perquè clar, de lo que han contat els mitjans de comunicació a lo que te conten, i que la part que és amagat, pues, és que, clar, no, des d'ací uno no pot dir que està informat del que està passant allà. En el cas de Colòmbia, t'he dit que acaba d'estar allà i te puc contar moltes coses,
perquè he estat durant 10 dies fent un treball de reunions una darrere l'altra, hem estat en les FARC, hem estat en els moviments socials, hem estat en els partits polítics, hem estat en moltíssima gent i entonces puc parlar. Uh-huh. Diguem, en este cas, no, en 2017, tu a Colòmbia vas, diguem, ja com a representació de les Corts Valencianes, en el cas anterior era com a representant del Parlament Espanyol. Podries, potser, fer-me 5 cèntims, perquè jo crec que és la primera convidada que tenim així que ens pot parlar de política internacional. Bé, doncs la situació evidentment és diferent d'aquell moment. Ara s'ha signat l'acord de pau en les FARC. El que està passant és que després del resultat del referèndum en el que el president Santos sotmet a la ciutadania l'acord de pau i el resultat és negatiu, la gent està en contra. En contra, per lo que diuen allà, uns perquè estan en contra de que se signi aquest acord de pau en les FARC perquè no els interessa, altres perquè no volen que les FARC abandonen el terreny, perquè el que està passant de fet és que on les FARC han abandonat el terreny, els paramilitars l'estan ocupant. I bueno, el resultat és negatiu i aleshores, com l'any que ve hi ha eleccions en Colòmbia, el que està passant és que el govern no està interessat en l'execució del pacte signat. I Nacions Unides està molt preocupada i, de fet, en l'enviador especial de l'alto comissionado que està allà de Nacions Unides ens reuniren i ens va demanar que a nivell internacional farem el possible per a que la gent sàpiga quina era la situació per a aconseguir així que la comunitat internacional pressioni a Santos per a complir els acords signats en les FARC, perquè ara mateix no ho està fent. De fet, tots els diners que ha ficat Nacions Unides per a aquesta execució dels acords estan sense gastar. Estan ahí sense que els governs s'utilitzin. N'hi ha, darrere de l'acord signat en les FARC, en l'Havana, n'hi ha moltes lleis que formen part de l'acord de pau, com per exemple la recuperació dels terrenys que als campesinos els han furtat. Colòmbia és el país del món amb més gent desplaçada, gent que se li ha fet fora dels seus terrenys. Colòmbia és un país agrícola. No és a soles el país del cultiu il·legal, de la fulla de coca i del cafè. I de narcos, de Pablo Escobar, uh-huh. No. És un, sobretot, eminentment, agrícola i normal. És un país que és té una terra molt rica, que hi tires de qualsevol cosa i de seguida te creix, és increïble, i aleshores és on els Estats Units pues, té allà molts cultius i clar, el que fan és que les multinacionals, a través dels paramilitars, tiren a la gent dels seus terrenys, els ocupen i cultiven i obliguen a cultivar el que ells volen. Que, clar, aleshores, els terrenys que han desocupat les FARC, perquè les FARC ja estan concentrades en les zones de transició, estan sent ocupats per els paramilitars, que a més exigeixen a tota la ciutadania el pago d'una mordida, que allà es diu vacuna, la vacuna. Uh-huh. I a més, si tu no fas el que ells volen, te maten. Els líders socials que es mobilitzen els assassinen. Des de la signatura de l'acord de pau han assassinat a més de 126. Això és el que està passant ara. Ara. El govern mira cap a un altre costat, perquè ara mateix no li interessa, perquè pensa que si es mobilitza no guanyarà les eleccions, perquè té per una altra banda Uribe, que està en contra dels acords de pau, mentre estan negociant en l'ELN. Clar, si l'ELN, les negociacions que s'estan duent a terme en Quito, en Equador, l'ELN veu que les FARC, el que està fent el govern, que els està donant l'esquena i no està complint els acords, quina negociació van a fer? Uh-huh. I mentre estan continuant assassinant a la gent, clar, aquesta situació és intolerable. Allà, quan estiguérem, detingueren a una lideresa social perquè convoca mobilitzacions. La fiscalia és el que està perseguint-los. Ha detingut a més de 30. I les ordres de detenció és perquè convoca mobilitzacions i les mobilitzacions alteren l'ordre públic. Estan a aquest nivell d'infrademocràcia. Allà no n'hi ha democràcia, ni una persecució.
una persecució de qualsevol moviment que vagi en contra dels interessos de les multinacionals i de l'oligarquia. Allà n'hi ha molts rics i, sobretot, molts, molts, molts pobres. N'hi ha una gran desigualtat social i un sometiment de tot un govern a interessos aliens als del poble. Aquesta és la realitat que estan patint. El que passa allà també, a nivell electoral, és que qui vota sobretot són les grans ciutats. Perquè en els pobles, per a votar, tenen un problema que és, com estan aïllats i no n'hi ha transport, a lo millor per a votar te tens que desplaçar 6 dies. 6 dies. Entonces, la majoria de la gent que viu en el camp no vota. Entonces, les eleccions se guanyen en les ciutats. I en les ciutats no n'hi ha problemes, ni de FARC, ni de LN, ni res. Entonces, el govern està més preocupat per això que per solventar el problema. Després, allà, educació, n'hi ha molt poca. Sanitat és totalment privada, totalment privada. O te fas un segur o no tens sanitat. Però, clar, parlem de Venezuela, que és molt millor. On sí que n'hi ha, per cert, sanitat i educació pública, gràcies a Chávez. Per cert, que a lo millor la gent d'ací no ho valora perquè està acostumat a tindre-ho. Però on no s'havia tingut mai, és molt important el canvi. L'estat de benestar és molt important i n'hi ha països on mai l'han tingut, com és el cas de Colòmbia. Bé, deixem de costat la màxima actualitat. Tornem a aquest naixement de Compromís, no? I parlem d'aquesta etapa, diguem, podem dir que Monicolta te rescata o... Sí, bé, me rescata per a la política i entonces comença a treballar com a assessora de Mònica i de Baldo i durant uns anys, i la veritat és que va ser un treball molt xulo perquè vaig aprofitar la meva capacitat com a advocada i els meus coneixements polítics. Aleshores presentaré moltes lleis, que per suposat el Partit Popular les va votar totes en contra, sense ni llegir-les ni, vamos, sí, a més en uns arguments que molt perentoris, però bueno, ara les estem aprovant. Ara totes aquestes lleis les tornarem a presentar i s'estan aprovant una darrere l'altra. És un treball que s'està aprofitant. I també vaig fer moltes demandes, moltes denúncies a Fiscalia, al Tribunal de Comptes, aprofitant, com te dia, a banda de fer l'assessorament polític tradicional, no? Vaig fer aprofitar la meva tasca, la meva experiència com a advocada per a denunciar tants casos de corrupció que avui per avui estan en els tribunals i en el Tribunal de Comptes avançant de manera positiva. I bé, és la via també per a intentar recuperar els diners que ens han furtat. Per exemple, en el cas del Tribunal de Comptes està el procediment específic de reintegro por alcance per a que les persones que prengueren aquestes decisions en contra dels interessos econòmics valencians que siguin aquestes persones les que paguen aquests diners. Aquest és l'objectiu, recuperar els diners que ens han furtat. Uh-huh. Continuem parlant. Ara anem a parlar un poc més d'assessoria, diguem, un poc tradicional. En el cas de Baldoví, que diguem la seva primera legislatura, sobretot el que fa a tema de discurs, se nota que estava molt treballat tot. Gràcies per la part que em toca. Parlem un poc d'això, no? De totes aquestes metàfores gràfiques, podríem dir, que utilitzava en els seus discursos. O... En totes les performances que va fer Baldoví, jo no tinc res a veure. Absolutament tinc que res. Dir res a veure. Això és cosa totalment d'ell i de la persona que estava en ell en Madrid, com a coordinador, i era la seva creativitat. Jo sóc més d'un altre tipus d'assessorament, més de contingut, d'escriure, de tal, però les performances, creativitat, del copyright és de Joan Baldoví. Podem dir que a lo millor te desmarques de les performances o... No, és que és així, sóc completament honesta. Uh-huh. Sí, sí. Molt bé. I en el cas del Parlament Valencià, el panorama era semblant en el sentit que n'hi havia una apassionadora del Partit Popular, però també, diguem, n'hi havia una diferència, i és que en el cas valencià el canvi sí que es percebia com a possible, no?
Bueno, la veritat és que nosaltres anàvem treballant per a que se produïra aquest canvi, treballarem molt, perquè teníem un grup de 6 diputats, no? I diputades, que ara som de 9, n'hi ha una gran diferència, i treballàvem com si fórem 25, i s'ha notat. De fet, Mònica, per exemple, era la parlamentària que més iniciatives presentava, això està en els registres. Perquè, clar, nosaltres el que presentàvem era, i presentàvem lleis, i presentàvem tantes coses perquè érem una alternativa de govern. I efectivament el canvi es percebia, i de fet estàvem convençudes que, Mònica i jo parlàvem molt, que el Partit Popular tenia enquestes, segurament pagades per tots, enquestes que ens donaven la victòria, que, o sigui, que n'hi havia un canvi, perquè de tant en quant se'ls escapava als diputats. No? Era quan vostè governa, n'hi havia moltes frases que en el fragor del debat polític diem, ostres, és que ells ho saben, anem a guanyar, així n'hi ha canvi segur. Perquè n'hi ha una anècdota que conta Mònica, que és un dia que Ricardo Costa, que estava en els seients del Consell, no? I li diu a Mònica, li diu, senta't, i així no te vas acostumant. Com a anècdota, jo crec que és prou il·lustrativa. Clar, de... sí. Podem dir que hi ha una... Com interpretem això? Perquè, vull dir, hem d'entendre que entre enemics polítics pot ser, no crec jo que a Ricardo Costa li farà massa il·lusió, vaja. No li feia il·lusió, però com ell sabia, perquè ell era el secretari general del Partit Popular, que hauria vist les enquestes i sabia que venia, el canvi estava ja a prop, doncs li vaig dir-li-ho així de manera completament natural a Mònica. Però clar, Mònica sí que es donava compte i deia, mira, és que mira el que diuen. Clar, és per això que deia que moltes vegades era que se'ls escapava. I nosaltres ho escoltàvem de seguida, aquestes frases, dius, ostres, està ahí. També n'hi ha una altra cosa, i és que de sobte els empresaris importants volien parlar amb nosaltres. I ens demanaven les reunions, volien escoltar el que nosaltres anàvem a fer. Una cosa que abans no havia passat, no? Perquè, clar, un empresari, un gran empresari, no se'n molesta en reunir-se en un grup xicotiu de 6 diputats. Però... com ja s'olorava, i a més, sobretot, volíem parlar amb Mònica. Això era sempre, no, nosaltres volem una reunió amb Mònica o altra. Perquè sabien que Mònica anava a estar en el govern i anava a manar. Uh-huh. Suposa que en l'època d'Esquerra Unida, encara que per coalicions i això se poguera haver fet algun canvi, suposa que mai cap empresari tampoc s'haurà costat, no? No era lo normal, no. Podem dir que era el primer moment en la història. Em va passar, com a anècdota te puc contar, que em va passar... jo vaig presentar una iniciativa en el Congrés dels Diputats per a que els registradors mercantils foren funcionaris al 100%, cobrant una retribució del grup A i no un arancel, no per cada acte que es fa. I d'aquesta manera, perquè perquè fora gratis per a la gent els serveis que se presten en el registre mercantil i que es cobraren com a funcionari i ja està. Perquè sabeu que guanyen moltíssims diners, i és un lloc al que s'accedeix per unes oposicions públiques. Aleshores no té cap sentit. És igual que per als notaris, no té cap sentit. No? El que hem de ser és un funcionari del grup A, prestar un servei públic i ja està. Bé, doncs això ho vaig presentar en el Congrés dels Diputats. I vingueren registradors mercantils d'estos de llate i tot això, és a dir, molts diners, a parlar en mi per a que jo entenguera que el que jo estava presentant significava que ells deixaven de ser rics. I clar, jo els estava escoltant i diia, però vostès saben a on han vingut així a parlar? Però vostès se donen compte de la meva ideologia? Vostès entenen que jo no vaig a compartir aquestes inquietuds vostès mai en la vida? Jo el que me preocupava era, i me preocupa, és la gent, clar, i el servei públic. És una situació completament anòmala, la dels registradors mercantils i la dels notaris. És anòmala. De fet, que la gent sàpiga que aquesta iniciativa vaig aconseguir que s'aprovara. Això està aprovat en el Congrés dels Diputats i la Comissió de Justícia, que els registradors mercantils cobren com un grup A normal i corriente. I ja està. I el Partit Socialista, el ministre, em va dir que això no pensava executar-ho mai.
I jo li vaig dir, però no cregues que els registradors mercantils te voten molt a tu, eh? Juan Fernando López Aguilar, en aquell moment, el ministre de Justícia. I que de vegades se donen coses que sí que dius, perquè, no sé, no vaig apiadar d'una persona que és, pues això, que té molts diners de que li costen molt a la gent, perquè després la gent, quan té que registrar que s'ha adquirit una vivenda, després té una sèrie de despeses, com per exemple la del registre mercantil, que no té sentit que no siga pública, perquè a més té unes conseqüències. Si no registres el bé que has adquirit, i un tercer sí que el podria registrar. I aquest tercer és el tercer de bona fe, dir que genera problemes, i això, per això tot el món ho registra. Clar, si s'estan donant unes garanties que té unes conseqüències legals, això, i el registrador mercantil és per oposició, i ho sent molt, però té que ser un funcionari del grup A. Podem dir que és normal que s'aproven tantes coses en un Parlament i que més s'executen? No és normal, no és normal en absolut. El que passa és que la separació de poders és un poc... El Parlament manifesta i després el govern és el que té que executar. El govern està èticament, no? Està obligat a fer lo que qui té on se deposita, no? La sobirania, la representació de la sobirania popular, tindria que ser la veu més escoltada i no fer el govern el que li doni la gana perquè diu, no, és que a mi no m'interessarà fer-ho, no, és que el poble ha dit això a través dels seus representants. Entonces tindria que fer-ho, normal, des de luego que no és. Però, com tu has dit ja en la frase, en la pregunta, passa massa sovint, sí senyor, massa sovint. Uh-huh. Bé, ara anem a entrar un poquet en diguem-ne allò que passa a partir del moment en què Ricardo Costa comença a cedir els seients. A tu, Pablo Iglesias, via CEPS, mai t'intenta fitxar per a Podemos o...? No, de fet, quan se constituís Podemos... Jo sóc assessora de Compromís i del CEPS estic completament desvinculada. No vaig mai ni a les assemblees ni res, pagava la quota i ja està. Una vegada que torné de Venezuela ja no practiqué, o sea, no estic en ells. Uh-huh. Absolut. Tinc entès que en el moment de quan se trenca la primera coalició de Compromís i naix Iniciativa, des del Partit Socialista sí que van intentar fitxar-te també. Bueno, des del Partit Socialista me feren guinyos i això, però vamos, nada, no? No, mai en la vida se m'hauria ocorregut a mi anar-me'n al Partit Socialista. No tinc, vamos, cap coincidència ideològica, no en absolut. Uh-huh. Bé, no n'hi ha cap coincidència ideològica, però sí que resulta evident que després de les eleccions de 2015 calia fer un govern. Més o menys com recordes tu d'aquesta època de crear l'acord del Botànic? Bé, doncs l'acord del Botànic és un moment de molta il·lusió, molta eufòria, moltes ganes de tantes i tantes coses... I bé, pues, com ho recorde, pues, en moltes reunions i molt de parlar, no? Ahir lo que va passar és que la idea que es va tindre és que l'acord del... Perquè un dels debats que es tingués, si l'acord del Botànic era un document on tinguera que estar tota la legislatura, que això es va parlar, jo vaig dedicar-me a comparar els programes electorals del Partit Socialista i el nostre i el de Compromís per a veure les coincidències i les discrepàncies ahí punt per punt i després el que es va decidir al final és que fora un document viu, un document obert. Per això moltes vegades el Partit Popular, que no ho entén, no entén ni el mestissatge, no entén ni el debat, no entén moltes coses de la democràcia, diu, no, és que en el pacte del Botànic no és tal, no sé què. I dius, ja, però és que no està perquè no tenia que estar, perquè el que es va decidir és que se marcaven uns principis, unes línies,
per les que caminar, no? I uns reptes que assolir. Però era un document completament obert, completament viu, per a que la ciutadania anara fent aportacions i s'anara transformant i anara creixent a mesura que avança la legislatura. Sabíem cap a on volíem anar, però no volíem un document tancat. No, és que així d'esta coma no està i aleshores això no anem a fer-ho. Doncs no es treballa així quan se governa. Jo crec que... i això també el Partit Popular segur que ho sap però no vol reconèixer-ho, no? Quan es governa el dia a dia te crea moltes coses, van eixint moltes coses noves i tot va canviant i entonces simplement tu marques les línies estratègiques cap a on vols anar i com és per exemple rescatar persones, pues bé, anem rescatant persones, com ho anem fent? Pues marques uns principis bàsics i a partir d'ahí vas creant. No pots marcar en les dues setmanes de negociació tot el que vas a fer durant 4 anys. Això seria absurd. Podem dir, no?, que per això al passar un any se va tindre que reactualitzar el botànic. Sí, perquè els màxims estaven assolits i les línies estaven marcades i entonces tenien que tornar a seure i marcar altres reptes. Perquè la veritat és que s'està fent un gran treball des del govern i pensàvem que seria inclús més complicat de dir perquè després de la buidada de les arques públiques, no?, i s'han trobat en molts pues, calaixos que els obris i n'hi ha factures sense pagar, n'hi ha serveis que estan buidats, la part que no els interessava, per exemple, la renta garantida de ciutadania, al millor tenia 6 persones per a tot el País Valencià treballant. Clar, i n'hi havia pues, els expedients 2 anys per a tramitar-los. La renta garantida de ciutadania, per la gent que no ho sàpiga, és l'últim recurs de quan no tens absolutament res de diners, no tens cap recurs, tens aquesta garantia de supervivència. Clar, si la demanes i tarden 2 anys en donar-te-la, pues als 2 anys ja veuràs com estàs. És una cosa que té que ser immediata per la seva natura, és lògic. I en canvi, pues, no tenien gent per a tramitar-la. I per això pues, ahí estava sense tramitar, clar, i la gent passant-lo molt mal. Vull dir que s'ha fet de seguida? Pues fer un pla de xoc, ficar a més persones en eixa, ahí a treballar. N'hi ha un problema en què se troba la Generalitat, és que no es pot incrementar el número de places perquè Montoro, el govern del Partit Popular, no ho permetís, encara que tingués diners i la necessitat siga una obvietat, no? En els ajuntaments també tenen aquest problema. Això es diu tassa de reposició a 0. Bé, doncs, clar, què fas? Pues tindràs que reubicar a gent que estava en un altre servei i la reubiques en el servei de renta garantia de ciutadania per a activar aquestes tramitacions i que la gent tinga ràpidament la resolució i puga gaudir d'aquests diners que necessita de manera perentòria. Entonces, s'estan fent molts canvis. I clar, el que es veu és, quan s'entra a governar, el que es veu és que no hi havia ganes de resoldre els problemes de la gent. El que n'hi havia eren ganes de furtar. I ja està. De canviar les coses, de millorar, de solventar els problemes, res de res. Miraven cap a un altre costat. I de fet, en les Corts ho negaven. Quan Mònica Oltra li preguntava a la consellera Zaplana sobre benestar social, la consellera Zaplana deia que en el País Valencià no hi havia pobresa. Per exemple, això està en les actes. Això està en les actes de les Corts. Ells negaven els problemes. Els problemes estaven allà i ara el que s'estan són ficant les solucions en els diners, els recursos que se tenen i el que costa. Mm-hmm. Però ahí estem. Bé, Isaura, sabem que tu no formes part del govern, tu estàs dins del grup parlamentari, diguem, però si alguna cosa m'ha pres en aquesta entrevista és que les lleis les fan els parlaments. Encara no arribem a 2 anys d'acord del botànic, quines són les lleis aprovades per el Parlament de les que potser estàs més contenta? Bueno, evidentment estic més contenta de les que he fet jo. No. La llei d'incompatibilitats, per exemple, és una llei que va costar molt perquè, clar, n'hi havia moltes reticències, perquè és difícil una llei d'incompatibilitats, una llei que obliga molta transparència a les persones que entren en el govern, en els càrrecs de major responsabilitat.
els alts càrrecs, i que suposa que inclús quan deixen d'estar en el govern n'hi ha un tancament de les portes giratòries i n'hi ha un control durant 3 anys per el cas dels consellers conselleres i de les secretaries autonòmiques 2 anys, perquè era necessari establir aquest tancament de portes giratòries perquè uno no pot aprofitar el temps que ha estat en el govern, no?, per a després estar fora i anar-te'n a l'empresa a la que li donares esta subvenció, li adjudicares este tal i que te ho arreglen tot, no?, com fa el Partit Popular. Doncs això al País Valencià ja no pot passar perquè hem aprovat una llei d'incompatibilitats proposada per Compromís que tanca aquestes portes giratòries i que significa una absoluta transparència en tots els càrrecs. A més, és que s'amplia molt respecte als càrrecs que estan sota el control d'esta llei. Més lleis. Ara, el pròxim ple aprovarem la llei que reforma la iniciativa legislativa popular, que és, ja ha passat per comissió i ara falta que passi pel ple. Eixa llei que significa? Doncs que reduïm a 10.000 signatures, a 10.000, ara mateix són 25.000, abans eren 50.000, 10.000 signatures, les necessàries per a presentar una proposició per a la ciutadania, una proposició de llei. I en la tramitació d'aquesta proposició de llei, la comissió promotora tindrà veu durant tota la seva tramitació, des del principi fins al final. Formarà part de totes les comissions, tot el que passi. Estan present i poden ser part, negociar, parlar, defensar i en qualsevol moment retirar la llei si considera que s'està canviant massa i que ja no representa l'espírit per el qual es va registrar. I inclús s'avancen diners per a poder començar a fer aquesta replegada de signatures que sempre costa molt. Eixa és la llei que estem a punt d'aprovar. I bé, hem aprovat tantíssimes lleis, per exemple la de l'Oficina Antifrau, que ara tenim que, d'ací no res, passaran els candidats per a dirigir l'Oficina Antifrau per les Corts i triarem a una persona, que això és fonamental també per a que n'hi hagi un control dintre de les institucions. Ara mateix està el cas este del... Estan tots els mitjans de comunicació parlant del cas del canal Isabel II en Madrid, no? Són casos de corrupció que si n'hi ha una oficina antifrau és molt més difícil que passen, perquè n'hi ha un control, n'hi ha una manera de denunciar, n'hi ha unes vies concretes, n'hi ha una obligació de transparència. Se fiquen els mitjans perquè una de les coses que volem fer és estem ficant les bases per a que les coses que han passat no tornen a ocórrer mai més. Mai més. I això és molt important. Per això el Partit Popular les vota totes en contra. Perquè al Partit Popular no li importa que torni a passar el que ha passat, perquè ells si estan pel que estan. Que ja ho demostren a tot arreu. Vull dir que això no és una manzana podrida, això és que és un partit podrit i ja està, no n'hi ha més misteri. I clar, nosaltres estem ficant els ciments per a que aquestes coses, no, així, almenys, on tenim nosaltres el marge de decisió, no passi mai més. Uh-huh. Molt bé, Isaura, se'ns està acabant el temps, malauradament no podem allargar tot això el que a mi m'agradaria. Per a tancar, una frase teua que he tret de l'entrevista que te feren al Conesi Palomas, on parlaves que tu, diguem, al llarg de la teva vida s'ha anat canviant de referents polítics, no? Ja hem vist al llarg de la teva trajectòria, doncs, que en definitiva ha sigut que canviar fins i tot de formació política. Podríem parlar un poc de... De quins són els meus referents polítics? Uh-huh. Bé, jo ara mateix no tinc no tinc grans referents polítics. Sí que, clar, com tu dius, han passat molt de temps, portem molts anys militant, activa políticament i clar, efectivament, pues, al llarg del temps va passant molta gent, no? Jo crec que el gran referent de... ara sí, al País Valencià podria ser Mònica Oltra, perquè crec que és un gran lideratge el que de Compromís. També Joan Baldoví crec que fa un treball excel·lent. Tenim moltes persones, però no, per a mi no són líders perquè són companys i companyes, no? I fem tots un gran equip. Jo crec que en política de lo que te dones compte al llarg del temps és que els lideratges són importants per a la ciutadania, però quan uno està dintre dels partits, el millor
el millor és fer molt de comboi, fer grans equips, escoltant a tot el món. Jo crec que tots tenim alguna cosa a aportar i totes les veus tenen que ser escoltades. Uh-huh. Molt bé, Saura, doncs en això ara sí que sí, tanquem l'entrevista. Moltíssimes gràcies per la teva amabilitat i ja saps que tens la porta oberta al nostre programa. Moltes gràcies. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.